Catalanets, catalanetes, ho tenim a tocar. Mireu! Després d'anys d'infructuosa recerca, avui finalment hem trobat el mapa del tresor, però no qualsevol tresor, és el tresor de la democràcia i està aquí, al Penedès. Just fa un parell de dies, allà a l'entrada d'autopista, passàvem per aquesta carretera per anar fins a Barcelona amb la marxa per la llibertat i ho teníem aquí mateix. Mare de Déu, això és un sensor democràtic. Quan es posi a vibrar compulsivament és que tenim la democràcia aquí mateix. Per tant, tranquils, no patiu, se ens han acabat els problemes, aviat la trobarem. A veure... Us imagineu, no? Espero que l'hagin guardada bé, no sé. S'ha tornat boig el sensor. Aquí! La democràcia i està en una capseta dels anys 70. Sí, és ella, definitivament. Però... Estimats, estimades, prova irrefutable. Se la van follar. És el que tenim.